finestra i tinc la llum del matí. Un dia que m'espera i les ganes de seguir. Que els dies no m'esperen, però jo vull pensar així. Vull fer-m'ho venir bé, tinc ganes de creure en mi i dir-te que t'estimo sense saber qui ets. Em dic Luisa, jo recomano el llibre Ciutats de paper de l'escriptor John Green. El llibre tracta d'un noi que es diu Quentin i d'una noia que es diu Margo. Quentin està enamorat de Margo i una nit apareix en la seva finestra per proposar-li que li acompany a un pla de venjança. Després d'aquesta nit, Margo desapareix deixant pistes i conta com Quentin comença a trobar-la. M'agrada molt aquest llibre perquè no t'avorreixes en cap moment i els personatges són molt bons i juvenils i té moltes metàfores molt bones. Tinc una finestra i tinc la llum del matí. Un dia que m'espera i les ganes de seguir. Que els dies no m'esperen, però jo vull pensar així. Vull fer-m'ho venir bé.